al voltant del Camp Nou. El Camp Nou, temple del futbol i màxim exponent del barcelonisme i de l'esport al més alt nivell. El club és un dels millors ambaixadors de la ciutat al món i l'indret que dona nom a aquesta ruta. Molt a la vora hi ha l'església de Sant Ramon Nonat. Construïda el 1924, durant la Guerra Civil va ser incendiada. El 1940 la va reconstruir l'arquitecte Josep Maria Sagnier, el creador de molts edificis de l'Eixample i d'obres exemplars com la Basílica del Sagrat Cor del Tibidabo, visible des de tota la ciutat. A Sant Ramon Nonat, Sagní en va fer el millor exemple d'arquitectura neoromànica que es pot trobar a Barcelona. Les instal·lacions del Barça inclouen el seu museu, un dels més visitats de Catalunya, i la Masia, un edifici del segle XVII que ha estat fins fa molt poc temps la residència on s'han format nombrosos cracs del Club Blaugrana. Aquesta ruta també permet accedir al cementiri de les Corts i reposen diverses personalitats del món social i cultural de Barcelona i també algunes de les estrelles històriques del Futbol Club Barcelona, com ara César i Kubala. Ben a prop hi trobem la porta est de la finca Güell, a tocar de la Facultat de Farmàcia, així com la coneguda Torre Rodona o Camp Vinyals de la Torre, un dels pocs exemples d'arquitectura rural medieval conservats a les Corts. L'any 1990 es van dur a terme les darreres reformes que van recuperar alguns elements medievals i li van retornar al seu aspecte original. També proposem de visitar els terrenys de l'antic Institut Frenopàtic, institució de sanitat mental que va ser fundada l'any 1863 pel metge Tomàs Dolça. El parc que ocupa l'antic recinte de la maternitat permet descobrir els pavellons modernistes que conté. Cal destacar-ne el pavelló blau i el pavelló rosa. Tot i que el major atractiu de la Maternitat són els seus jardins. A la Maternitat, la natura i l'arquitectura es fusionen d'una manera única.